Temps de descompte. Bona tarda, Tiana, benvinguts una vegada més a Temps de Descompte, un programa en el que intentem parlar d'actualitat esportiva, però en el que sigui perquè el casal obre cada dia de la setmana, o perquè una hora a la setmana no ens dona per desfogar-nos de totes les cabòries que ens ronden pel cap, acabem parlant de qualsevol banalitat que se'ns acudeixi sobre la marxa. Però, per sort, avui això no serà així, farem una mica d'honor al que en teoria era la idea d'aquest programa, que era fos un programa esportiu, i per això tenim amb nosaltres ni més ni menys que el jugador de rugby, Sergi Garzón. Com estàs, Sergi? Hola, Sergi! Hola, bona tarda. Ferro! Samboiana! No sé com s'anima el Sant Boi. És un càntic de merda, tio. Però què vols que et digui, tio? Bé, com esteu sentint, també tenim amb nosaltres el Pol i el Lluc. Com esteu? Bé, com sempre. Bé, un dia, Bé, sí, de un dia. ressaca, un fin de menys. borratxera. De festa dels racons, etcètera. Gràcies, bueno, els agraïm, no? Que... Sí, puc? Sí, clar. Gràcies, Se'ls pot agrair. organitzadors de la festa dels racons, Sí. per la meravellosa vetllada i sisplau, porteu aquella DJ d'última hora a les festes majors o a les petites o a algunes festes, sí. perquè aquella noia ho va patar d'una manera... Irene, Ingrid, pot ser? No tinc ni puta idea, Realment, però jo si els veïns es van queixar és perquè ho va fer No, molt bé. va ser brutal, la veritat. Bueno, alguns es van queixar, però jo estava a casa perquè, per coses no em vaig poder allargar, però jo estava a l'habitació, tio, vibrant amb la DJ, que es flipes. És que, i per què no estaves davant del bafle, si no... I la gent que pel Facebook es queixa a la nit del lloro, tio, que vagin a viure a la Cerdanya, o jo he pensat de fer un poliesportiu, saps, com una zona de refugiats, tio, per la gent que no vol estar a festa tiana, tots els poliesportius a menjar un consomé, tio, i... Va haver-hi una noia que em va sorprendre molt al Facebook, no direm els noms, però es diu Noé, que va dir que va ser la primera noia que he vist que ha reconegut que vol en un poble dormitori. Amb l'anar dit, bueno, si vosaltres voleu un poble en festa i jo vull un poble dormitori, qui té la raó? Llavors que l'Ajuntament ens pregunti. Però escolta'm una cosa, no? Ja estàs... Això és ultradreta i feixisme, això. Estàs proposant... Caretes fora, tio, ja. Estàs proposant que un poble de 8.000, 9.000, quasi 10.000 habitants ja sigui un poble dormitori, tio. O sigui, ves una mica la merda, però bueno. Això ho has vist a Facebook, dius? A Facebook, sí. Tiana opina i denuncia. Se li pot preguntar si vol venir al programa i que No, respaldi la seva opinió. No, perquè la faig fora. Bueno, és igual. Abans de presentar el convidat, gràcies a tota la gent que ha passat de votar a independentisme a votar a socialisme. Sí. Gràcies per demostrar que sou realment normals. Que sou uns fills de puta. I ara ja, Riqui, el que tu vulguis. No, al final el que jo vulgui serà el que tu vulguis, em sembla, perquè ens has portat una... Jo per mi, tu per mi. Evidentment és per tu. Vull dir, home, i tant. Jo el que no redacto no faig apropiació intel·lectual, saps? Ja, seria lleig que ho fessis. O sigui, jo com sempre... Claro, doncs presentarem una mica, no?, el personatge, el convidat que tenim avui. Que no el conegui. A mi em feia especial il·lusió, sé que ells dos també, encara que no... Sí. Ens agrada el rugby. Ens encanta el rugby. I més si sou gent de Tiana i gent del poble que veniu a explicar-nos com funciona el tema. Perquè el Lluc no té ni puta idea. No. Li tiro. Avui per fi ha arribat el dia. I és que després de gairebé 30 programes, aquesta temporada, i amb tots els meus respectes, com us he comentat abans, pel Martí Plasencia i el Rugby Badalona, i no és que avui el Riqui hagi arribat a l'hora de la quedada, no és això el que ha passat. No. És que un representant de l'èlit catalana i tianenca de l'Ovalada visita l'èlit radiofònica del Baix Maresme. I és que des de feia 10 anys, quan la llegenda coneguda com el Llampec Blau, no sé de qui som, trepitjava aquest estudi, no comptàvem amb la presència d'una combinació màgica basada en el benparitisme típic d'aquesta nostra vila i de la fulla i trampera de la família samboiana de la Unió Esportiva. En Sergi Garzón, nascut el 2001 i viscut tota la vida al Baix Maresme, entre la Tiana de Dalt i la Tiana de Baix. Germà petit de 2 germans, amb tot el que això comporta, comença a jugar a rugby amb 11 anys al Rugby Badalona, on després d'una etapa de formació fa el salt amb 17 anys al Club Bressol del rugby espanyol, la Unió Esportiva Samboiana, espanyol i català. Formant part del Sub-23, o Under 23, no? Per als anglosaxons, on ja ha debutat amb el primer equip dels blaus. Flanker tipus anglès de tota la vida, fort com un roure, bigotet de
Movember, corre, salta, xoca, placa, s'aixeca, pesca, neteja i encara tindria temps per fotre's una pinta a la banda abans d'engegar la següent belé. Molt potencial per explotar, i tot i que sempre el ritme de progressió dels davanters als primers equips és una mica més lent que els 3/4, confiem que en Sergi tindrà una carrera de nivell a la Unió Esportiva Santboiana o a la divisió d'honor espanyola, on el porti el destí. Sí. Exacte. I és que el món del rugby, al contrari que molts altres esports, agafen gent més o menys culturitzada o formada o més o menys imbècil i acostuma a construir persones amb valors i molt de puta mare. I pel que coneixem i esperem conèixer més avui, el nostre convidat és un paio que val molt la pena. Ha començat a estudiar també el curs per ser ambulanciero, o sigui, la part de valors i de donar-se als altres ja la té més que arrelada. Imagina't el perfil de gent que construeix aquest maco esport. Sergi, moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Esperem que puguis considerar a partir d'avui això una mica a casa teva. Benvingut. No, gràcies a vosaltres, home. Què t'ha semblat? Pues m'he posat vermell i tot, tio. Força ferro, força Estem a la Santboiana i tot. Estem a tope ja, Home, som molt de la Santboiana en aquest estudi, Home, sisplau. Sí, home, l'únic que juga a rugby és de la Santboiana muerta, o sigui que... No, bé, m'he posat vermell, tio, joder. Molt guai, molt bé. Algú més a dir? Ens hem deixat Sí, alguna cosa? perfil teu que el vulguis dir, hòstia, de la meva que m'ha portat a acabar fotent-me cops de cap contra Bueno, sí, a veure, està superben explicat, però jo jugava a futbol, com tothom que comença... Com tots la xavaleria d'Espanya. Sí, jugava a futbol. Malauradament. I sí, i amb 11 anys o així, pues, vaig jugar al Montgat, em va fer una putada, rotllo, no vaig anar a jugar un partit de lliga i l'altre tampoc, ni amb l'A ni amb el B. I ma mare em va dir, jo amb ton germà ho he passat molt malament, el futbol ens ha donat aquí moltes putades, provem un altre esport. Vaig provar el rugby, tio, com posar aquí, doncs amb uns anys vaig anar a Badalona. Que van cigalar alguns amics? Un col·lega em va dir, no sé què, vina't, que fem tercer temps. És que el tercer temps mola molt, el rugby, és algo que a la gent del futbol sempre ens ha tirat molt. A mi el rugby també em va interessar molt una època de la meva vida i era molt pel tercer temps, en plan de, tio, això mola, no? I crec que s'hauria d'aplicar a tots els esports que es practiquen amb gent jove, no? Sobretot, si ja tens 30 anys, vés-te'n a casa teva a cuidar el teu fill, saps? No? Però Alguns se'l porten. Tranquil pels que tenim 30 anys, tio, tampoc ens envien... No ho deia per tu. Sí, però aquests, els veterans, no sé què, no sé polles, però els juvenils... Es pot beure una cervesa tranquil·lament, tio, mentre el nen fa hores, Vull dir, tampoc no... Una mà pel nen, una mà per la birra, no? Dos amores, dos manos, no? Al final és una idea extrapolable a qualsevol esport d'equip, jo crec. Vull dir, no, així pensant a lo ràpid, no veig cap esport d'equip que no diguis, coi, pues que estaria de puta mare un tercer temps, o digue-li com vulguis. Però és que estan al ping-pong, tio. Vam anar a veure un premi de Mar Tiana de juvenils farà un parell de setmanes i un tercer temps en aquelles condicions de violència i dels Mossos allà, no? Molt malament, clar. És depèn de l'educació que tingui cada esport. Perquè és un esport sense disciplina, però una disciplina també s'hauria d'inculcar al final. Ui, que gilipollas, puto subnormal del bàsquet. Ai! Perdó. És millor ser catetos com al món del futbol i mantenir-ho. Espera't, que hi ha molts Albert Einsteins, en el bàsquet, moltíssims. Home, LeBron James té una pinta de triomfador. Hi haurà una pregunta després de veure en plan conformació intel·lectual de diferents esports. Anem a centrar-nos amb el rugby. Els col·legues que et porten, al principi t'ho venen com, hòstia, aquí hi ha bon rotllo, no? Es fa el tercer temps, pareix bueno. I com acabes tu decidint-te per... Bueno, sí, em diuen que hi ha bon rotllo, que tal, que jo de petit, jo tinc una germana bastant més gran que jo, i... Sou tres? Som tres. Ala, hòstia! Ho posa aquí, tio. No, però ens pensaven que eren dos i el que m'ha escrit és el petit de dos germans. No. Clar, sense comptar que hi havia una germana por ahí. Sí, no teníem ni puta idea. Hòstia, és que com es nota que som tres cigales, tio. Tampoc no és del poble ni res, rotllo. Vale. I aleshores, unes amigues seves també jugaven a rugby. Aleshores, de petit jo ja tenia una pilota de rugby a casa, tal, sabia el que era, saps? No com vosaltres, que pensàveu que era futbol americà. No siguis cabron, jo sé que només es pot passar enrere, tio. La cervesa o la pilota? Les dos, sempre les dos. I que no porten casc, no? I a partir d'aquí ja... Bueno, depèn del jugador. Tu portes casc per jugar? El vaig portar un temps, però després vaig apretar una mica, tio, em venia... No l'omplia i dic... A l'Insta no quedaven bé les fotos amb el casc. No pagaré 50 € més per un casc perquè el case se'm movia. Però no és molt més intel·ligent portar casc, tio?
És que són un cas de tela així. Sí, d'aquests com el del Gec i tal. Jo va ser el revés, jo de petit em portava sempre i quan vaig tornar a jugar després ja no em vaig deixar. Ja, perquè vas començar a fumar, vas començar a veure, vas dir, si les neurones ja estan subnormalitzades, no? Això de fumar, els controls antidòpings ja era un tema. Però vull dir... Entra la marihuana dintre del dòping del rugby? Sí que entra, sí que entra. Com és que entra? Jo cada cap de setmana... Resava, no? Que no comptant dies, no? Hòstia! Recordo un dia amb el Valsi, els dos anant a tornar cap a... Estàvem al camp del Pozuelo Madrid, els dos parlant del partit, en plan, bueno, tio, no miris a ningú, que si ve el delegat de camp a dir-te alguna cosa, tio, ja fins la temporada que ve ja no ens veiem, tio. Però per què entra la marihuana en el dòping? No ho entenc. Però amb el futbol també, Clar, amb el futbol també, amb el bàsquet també. Però què passa? No vols fumar marihuana per jugar a futbol? Jo no sé per què, per exemple, a Michael Phelps li volien retirar medalles correcte, sí. Retirar pel tema de la marihuana. Jo tampoc ho entenc, per què entra, no... Sí, no és un augment, no et provoca un augment físic ni un... A part, t'allora. Clar, no té cap mena de sentit. Sí, és com un antidòping, la marihuana, no? Però que és això, amb l'atletisme també... Jo només entenc que et pugui pillar un atac psicòtic i et posis a lo Yakuza, tio, en plan... No sé, tio, si no tens precedents, no? Però no, a l'NBA de fet ho han permès, a l'NBA... Perquè tots fumaven, joder. Home, ja... Qui no fumaria sent jugador de l'NBA? Només cal veure'ls. Però no parlem de bàsquet, home, que és una cosa de mindundis. En teoria... Comences el rugby Badalona... Sí, bueno, això, ja de petit vaig veure algun partit allà a la Sant Moiana, perquè jo jugava a la Sant Moiana. Vaig anar a jugar al rugby Badalona i també amb 11 o 12 anys vaig anar a veure rugby a Sant Boi i tal, no sé què, vaig començar a jugar a rugby, la veritat que no se'm donava malament, i amb 16-17 anys un germà m'agafa un dia i em diu, si a tu et mola això, on hem d'anar perquè el tema avanci, saps? I li vaig dir, hòstia, pues, jo crec que el millor que podem anar i el que a mi més m'agrada és Sant Boi. Home, aquí a Catalunya és un referent. Vaig estar dubtant entre Sant Cugat, tio, i Barça perquè la roba estava molt xula. Ai, va. Amb 17 anys, al final... Jugar al Barça queda molt bé sempre, però... Si ets aficionat del rugby català, jo crec que la Sant Boiana... Sense entrar en la rivalitat, el Sant Cugat potser ara mateix no estic més actualitzat, però el Sant Cugat a nivell formatiu en aquells anys és un club molt bo, passa potser després a nivell de pressupost, potser no es poden permetre els primers equips fitxar tants jugadors però vas prendre una bona decisió. Perquè significa Sant Boi, anar un diumenge al Valdiri i que estigui ple. Sí, és veritat que també Sant Boi com a poble, que al final és una ciutat molt poble i a nivell més social, però també potser m'acaba tirant més. És top. I vaig anar allà amb 17 anys i al final els hi va agradar, vaig quedar allà i d'allà fins ara. Has tingut alguna oferta per anar a algun altre equip? Sí. Ara que tens més projecció, més visibilitat? Sí, un parell. Bueno, digues noms. L'Hospitalet i el Poblenou. L'Hospitalet l'any passat i aquest any... L'Hospitalet i el Poblenou són com els que es queden allà a prop de Sant Boiana, així a veure si hi ha algú... Però llavors això vol dir que estan creixent també, no? Com a equips? Bueno, són equips que han estat sempre a la divisió d'honor B, que és que es nodreixen molt de jugadors que potser no estan del tot contents, no? Que no tenen tots els minuts que voldrien o que ja han passat una etapa i han viscut una etapa del rugby professional i ja els hi queda com una etapa més de veterà, doncs van allà a ajudar els més joves i a ensenyar una mica. Exacte. De fet, a mi el Godó i el Baena, quan jo vaig dir que a Sant Boiana que no seguia, el dia següent vam trucar-me i tio, vine aquí, projecte... A on? A l'Hospitalet. A l'Hospitalet, Que quasi pugen a viatge. Van fer fase d'ascens. És derbi Hospitalet-Sant Boi per proximitat de ciutats? No. El derbi quin és? Derbi és Barça. És Barça. I és el més calent i és el que més mola jugar. A mi... Sí, et posa catxondo com una puta moto, no? Aquest diumenge juguem. Jo quan vaig... Sí? A on? Copa Catalana. Hòstia, Copa Catalana. Al final de la Copa Catalana a la Teixonera. Jo és que quan jugava contra el Barça, l'entrenador que hi havia del Barça era l'entrenador que ara està a la Sant Boiana. Sí. Estava el Guerrero. I a més hi havia com un pique més a més en plan aquí no, saps, no estic jo com a entrenador allà, saps, perquè esteu pillat un neozelandès o un australià o el de la moto o el Manyo o no sé què. I els vamos a joder, no? El del Barça. I que ara el Barça els últims anys, quan estava jo, havien acabat de pujar a Divisió d'Honor B i encara nosaltres estàvem... Però no són el Barça blau que ens va parlar el Martí, Són el Barça bo, el Barça vermell. El Barça vermell, com el GMD, no? El Martí que el segon equip era el Barça blau. El Barça blau, els químics i... Que semblava el grup de recuperació de setembre. I sí, aleshores, però aquest any, entenc que ja els partits són molt de tu a tu, no sé si aquesta temporada al principi d'any va ser un partit també de no sé quants punts, ja a l'últim minut. 40 i alguna cosa. Sí, a l'últim minut vam guanyar el Sant Boi.
Sí, bueno, ara està bastant igualat. Sí que és veritat que Barça ha fet una molt bona temporada, i a final de temporada ha punxat, s'ha anat cap avall i estan jugant per no descendre. El dia 25 o el dia 26 es juguen al nou baixar d'HB. Això és culpa del Bartomeu. Segur. Sí, pues realment sí, perquè ha tret molts diners de la... Digue-ho, explica-ho, perquè tu ho saps. Ha tret diners del club a nivell de... Bueno, de secció, diguem. O sigui, sí, és culpa de Bartomeu, però qui els ha bueno, tret és a la porta. El que els ha fotut és a la porta. No, joder, si el Bartomeu us va deixar la secció feta una puta merda, o si va deixar la secció del rugby feta una puta merda... Bueno, el club en si... El club en general, hem fitxat a Víctor Roque, tio, per 60 milions, col·lega. Què necessiten aquesta gent? Bueno... De 50.000 euros, tio, per poder... I jugant a Taixonera i amb rates, ossos rentadors i... La Taixonera és una cosa, tio, que... La Taixonera és espectacular. Hauríem de treure més diners d'Alexia Putellas i... O provar Vítor Roque amb el rugby, tio. Vítor Roque jugant a rugby. Cuidao, Vítor. Això com va venir un aldeano, deia, l'Alexia com venia l'aldeano. Mira, xupa amb els ous, aquests dos. És amiga teva, la Ona, aquests dos, tio, així, oi, sí, viva el futbol femenino. Jo vaig a Bilbao a veure el futbol femení, tio, mío. Per la nòvia que tens. Nosaltres amb la Ona vam mantenir... Perquè tu t'interessi gaire. Nosaltres amb la Ona vam mantenir la mateixa idea que hem defensat des del dia 1 del programa. Ha sigut sempre tu el que ha sortit aquí amb la creu de no, futbol femení. No és veritat. Prefereixo anar a veure una... Bueno, és veritat que prefereixo anar a veure una sambullana Barça de rugby sí, això que és aquest lloc que no a veure diumenge o un dissabte? femení. No, m'he equivocat. Dissabte a les 5:30 a la Taixonera. Pues anem, no? No Hi haurà birres, hi haurà... Home, a l'estadi es ven cervesa als estadis de rugby? Sí. Així, la Taixonera a part, l'únic bo que tenen és que la birra és de mig I això ho diu un jugador, De cubilete. Això ho diu el jugador. Vale, pues anem, no? Sí, la ingesta, diguéssim, litro dia del rugby està per sobre de... Jo vull anar, així m'expliques com funciona. Així veig com funciona el rugby des del davant. És que el rugby és veritat, és un esport que està molt bé veure els 6 Nacions per la tele i tal, però el rugby, l'ambient des de dins i veure inclús un partit, saps, a la grada... Què va ser aquest estiu que es va jugar al Mundial, no? Mundial, sí, el 2023. Que va perdre França contra Nova Zelanda? No, Nova Zelanda o Anglaterra? La final va ser Sud-àfrica-Nova Zelanda, que la va perdre Nova Zelanda. I llavors van jugar contra Sud-àfrica? No, sí, la final va ser Sud-àfrica-Nova Zelanda. Sud-àfrica-Nova Zelanda. Vale, per això dic, la semifinal que jugava a França, sí, que jo estava a França... La semifinal va ser Anglaterra... Sud-àfrica i l'altra França-Nova Zelanda. Exacte. Que van perdre d'un punt als dos. Sí. Segur que no jugava a Sud-àfrica a França, perquè jo me'n recordo de comentar amb el Lluc de dir-li el Rubito aquest, tio, de Sud-àfrica és una màquina. I jo estava just a França jugant... El Sergio té clar, jo ara tindria els dubtes, sé que van ser els duels entre els dos. Bueno, me'n recordo, és igual. És que van jugar Nova Zelanda-Irlanda, quarts. Sí, o sigui, això segur. I jo crec que és que no sabria dir si era la semi o els quarts, però sí que va jugar segur Sud-àfrica-Anglaterra, perquè els dos tenen un rugby que és bastant rocós, bastant dels que us agrada a vosaltres, cabrons, els davanters, d'aguantar-la, de fotre l'orella, i sí, de bona gresca i tal, i això, i la gent deia, hòstia, quin partit de merda i tal, igual, i al final va estar bastant guapo, perquè es van quedar bastant. Sí. Estava a França jo quan vam perdre, tio, ja tornant de les vacances, i estaven en un hotel i jo cridant cada punt dels altres, perquè sempre contra França, o sigui, sempre, always, saps? I els de l'habitació del costat picant-me a la paret, en plan, hijo de puta, i jo en plan de, sí, bueno, anem a fer un porro ara, si vols, saps? Però estáis eliminados, hijos de puta. Sí, jo és dels últims mundials els que recordo viure que cada partit, però més... Potser, no sé, el típic rugby més de 3 quarts, més però d'intensitat i de defenses, vull dir, inclús amb uns pares, així que tampoc no els agrada, però no tant, hòstia, disfrutar-ho molt. Perdó per tallar-te, però fem preguntes de les que tenim preparades, perquè tenim 10 minuts. Sí. Avui et dono el poder, Lluc, a decidir per on vols que tiri la cosa, però després d'aquest treball previ que has fet, jo crec que estaria bé. Sí, no, alguna la podem tirar. La primera pregunta que tenia preparada és que al final el món del rugby, jo ho he patit en diversos moments, que el tema dels motes està molt extès, has de vigilar a veure què fots perquè et pots guanyar un sobrenom de que te l'emportes a la tumba i després l'has d'explicar, que és el fotut. Sí. Tens algun, tu, Sergi? Algun. Més d'un? Sí, més d'un. Hòstia. Jo porto la pulsera aquesta, que el Pol segur l'ha vist fa estona. Sí, quan has arribat al casal. Sí, ja t'he vist.
M'ha vist borrar tots els xistes d'Espanya, saps? Que va ser joc supercatalà, tio. Ja, també va a Espanya i tal, però és de la Verge del Pilar. I me vaig comprar la Verge del Pilar, que rotllo que no és per Espanya, que tinc una altra rosa a casa. Quan es trenqui, clar, quan es trenqui em posaré la de color rosa, saps? Clar. Però tens algun vici, o sigui, alguna predilecció per la Virgen del Pilar o alguna cosa? Ma mare, tio, família de Saragossa o alguna cosa? Sí, la meva àvia i ma mare és una mica d'esto i vam anar de viatge junts. És maco, eh? S'ha de dir que és molt maco, el tema. Vam anar de viatge junts i tal, a fer així ruta per Espanya i com per anar cap al nord has de passar per Saragossa. Sí o sí. I vam parar i tal, i em vaig pillar un parell o tres perquè sempre ho porto una a la motxilla i tal, i no sé, em mola. I la tinc des de, jo què sé, des dels 19, 20. Vale. Des del 20-21, més. 20-21, i no es trenca, tio. I no la trencaré, perquè em fa un d'esto. Possible que trenqui alguna cosa d'això. No cal, sí. I... a part que no em sembla malament, tampoc. I aleshores, però em diuen, de vegades, ara no tant, però quan estaven més els veterans, perquè jo soc el veterà del sub-23 ja. Vale. Però quan estaven Julen i tal, els veterans, Capitán Espanya, van amb el bigoti també, és que són els fills de puta. Capitán Espanya, Garchón, vale. I... Pirata, Pirata ara també em diuen bastant. I un altre és una mica dur aquest, però bueno... Digue'l. Si tu me'ls dius jo et dic un meu dur també. Vale, em dius un meu. Bueno, just vaig entrar al rugby, jo tenia... Quan vaig entrar al sènior jo tenia 20 i estava una noia que tenia 17. Aleshores em deien que m'encantava les menores. I el de les menores moltes vegades. Sí, hijos de puta. Hòstia, fills de puta, tio. Que l'amor ve de lluny, home, que l'amor ve de lluny i té camí. L'edat és un número. Jo vaig anar a una gira a Gales amb els del rugby de l'INEF i bueno, una nit extremadament borratxos perquè una gira d'universitaris com a les 11 del matí t'aixeques amb un xupito de vodka a la boca. Com han d'acabar, no? Vaig acabar la nit amb una noia així molt borratxos i allò que, bueno, que estàs allò mig tocant, no? I com que busques una mica... saps allò? I em van dir Hendrix. Pel so de la guitarra, eh? Pel so de la guitarra, tio. Vinga, ahí, buscant el sol. Buscant... Molt bé, molt bé. A tu et van ficar algun mote? Queda bé, Hendrix. Et van ficar algun mote al bàsquet? Després de la mamba calva ja, tio. No, hòstia, la mamba calva. Mamba calva te'l vaig ficar jo. No, sí, no, que va, això va passar a pista Sant Adri, tio, realment. Et van dir mamba calva a la pista de Sant Adri, en sèrio? Coño, però perquè allà era... A mi m'han ficat un mote i és més, els hi vaig... Avui el nom de teva secció, tio, que el podíem encombrar, no? No representa res la persona que soc. Pollatron, no? Pollatron, no representa gens ni mica la persona que soc. Bueno, aquesta setmana del Numància, amb el nom de Pollatron darrere, jo ho iria molt millor. Els vaig com intentar fer entendre als meus col·legues que volia que em fiquessin un mote, però no me'l van trobar, tio. Llavors vaig dir, pues bueno, pues Pol, tio. És que no és buscar, tio, un mote al final... O te'l trobes ja, però com no faig res raro, saps? Sorgit, no faig res raro. No vaig de vacances al Pilar, doncs... Per anar avançant una mica, així que si no, si després podem parlar una mica també de futbol i coses que no siguin... que el Sergi sabem que també li agraden. Com els explicaries ja anava a aquests dos o a gent a la gent d'aquest país subnormalitzada pel futbol, de què va el rugby, així en poques paraules? Pues un esport d'equip de 15 contra 15 que es juga en un camp similar al del futbol, perquè aquí només es juga a futbol perquè ho entengui més o menys, que tracta de amb una pilota ovalada, passar-la cap enrere, avançar metres, intentar que no et plaquin, perquè realment no és de contacte, és d'intentar que no et plaquin. Aquí un subnormat diria, però si pasa para atrás, ¿cómo va a llegar? ¿Cómo se avançar? Sí. Avançant metres i arribant a una zona que hi ha al final del camp, que es diu zona de marca, i plantar allà i fer marca. Però hi ha algú... O sigui, guai la resposta que ens has donat, però jo crec que la pregunta del Lluc era més algo filosòfic. No? Bueno, una barrejeta de les dues coses. Com li fas entendre als pares d'avui en dia que estan criant fills que no apuntin el seu puto nen al futbol i l'apuntin a rugby, que els anirà molt millor a la vida? Al final, jo crec que sí, com cita filosòfica no tinc, però com que és un esport d'equip de veritat en el qual no es mira com ets o com deixes de ser, sinó que es mira les accions que tens al camp i com ets com a persona, no? Que això està bastant guai. Ens has respost 2 vegades. Imagina't, tio. Pots tirar la següent, si vols. No, m'agrada. Sí, bueno, jo ho he dit més en plan bueno, si no vols que el teu fill sigui un puto garrulo de merda que no sap ni sumar 2 més 2, pues apunta'l al rugby, que per mi és una tenda de valor, saps? Ara futbols que són catetos.
Bueno, els de bàsquet també, però els de bueno, és bàsquet igual. també, Però no tant, no tant, tu, no Riqui, tant. avui passaràs de puntetes, però al No final... tant, no O sigui, jo per mi... El rugby és un esport on no es mira molt què ha fet la marca, No. com no es mira si ha fet 30 punts... És si ha fet aquí, valoració. Evidentment poso per sobre el rugby del bàsquet a nivell disciplinari, però també poso per damunt el bàsquet del futbol. No, jo no dic que disciplinari, que pots entrar a nivell d'arbitratge, de respecte, que segurament bàsquet i clar, rugby... però- Un esport on se però li no parla de senyors, els àrbitres, tio. Quan penseu en bàsquet, penseu en NBA, i NBA no és el bàsquet en si, és, No. és Eurolliga, tio. NBA és un espectacle a part. A l'Eurolliga no està el Marcelino Huertas dient-li a l'àrbitre en plan de t'ha equivocat, primo, t'ha equivocat! Està anant un tio que porta més anys fent la seva feina que l'àrbitre, que l'àrbitre, tio. Té 40 i pico El anys. rugby estem parlant de que ve un noi, una noia, que sigui Oh, àrbitre. anem a deixar que el Lluc segueixi fent les preguntes que tenia preparades. No ens interessa el bàsquet avui. Bàsicament. Per acabar completar aquesta pregunta, una mica de quines creus tu que serien o les tres capacitats o el perfil, tres capacitats, valors bàsics d'algú que vulgui jugar a rugby. Jo començo a jugar a rugby, saps què és lo mínim que jo he d'entendre que més o menys he de tenir per jugar? Com que has de saber fer, no? Les bàsiques que has de tenir. Sí, a nivell valors... Però personal, no? Sí, a nivell personal, sí, més de A nivell valors. personal. O sigui, a nivell personal o a l'altre et refereixes? En plan, un puto criu que quan la seva mare li diu no pots jugar amb el telèfon, et munta un pollo, doncs aquest noi entenem que el rugby no durarà més de 2 dies si vol arribar a algun lloc, no? Entre capacitat tècnico-física i actitudinal. Ja va tot junt. D'actitud així de valors seria pues, el ser company, en plan, el ser persona amb els teus companys, que no significa que no siguis cabron, de vegades, que o sigui, fer putades i tot això em sembla de puta mare, a mi m'encanta. Perquè t'encanta perquè les fas? Les he rebut, sí que és veritat, és feo el que diré ara, sí que és veritat que contra més bo ets, entre comilles, perquè no es veu aquí mentre us parlo, mentre més bo ets, menys putades menges. Vale. I també, el que deia el Lluc abans, quan estàvem a la prèvia, si tu ets bona persona, saps, rotllo, ets un bon tio, tal, no estàs punxant tota l'estona, si no ets el típic imbècil flipat, menges poques putades després. Vale. I això, però sí, també m'agrada fer-les i també les disfrutes. Les disfruto. Sí, de fet, aquí els batejos són molt típics en el... I els judicis és el que més em mola. Els juicios, Quan fas alguna malament, rotllo, per exemple, arribes tard, contestes, ara fa poc el Pitxot el coneixes, no? Sí, hòstia, el Pitxot. El Pitxot és un molt... Però el Pitxot, el Lugo? El Lugo també l'ha tingut, però el Lucas, que és el petit, que és el del 2001. Vam anar a Sevilla a jugar, als quarts de final, es va quedar dormit i no va agafar l'avió. Hòstia. Illo puta. Juicio. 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 Sumadíssim. Però llavors és juicio de tot l'equip, amb els jugadors, el cos tècnic, tots. tothom allà, Tres jueces. Joder. O depèn dels que ells vulguin, però 3 jueces, un advocat defensor i un advocat fiscal. No. És que és el millor esport del món, tio. És el millor esport del puto món. O sigui, digue'm que hi ha judicis de veritat amb advocats i tot. Que sí. I el que defensa en aquest cas que diu, bueno, se durmió perquè... Per exemple, ho vam fer l'altre dia, tio. Per exemple, va treure, va treure el contracte que tenim com a jugadors, no tots tenim contracte, els que cobren i tal, va treure el contracte y va a decir, pues mira, en el contrato pone que tenemos que trabajar de este día a este día y estas horas. I pues clar, no entrava, perquè el vol era a les 5 del matí, no entrava que a les 5 del matí havíem d'estar currant. Molt bon advocat. Molt bon advocat. Molt bon advocat. Es va menjar el judici igual, saps? Però com a advocat estava... Hòstia! És molt bona, és molt bona. Es pot dir quina va ser la pena? Sí, bueno, va ser 20 pavos, perquè normalment no hi ha diners, però quan és... No li han fet menjar la seva pròpia 20 pavos està molt bé, tio. El club va pagar un vol per tu i tu no el vas agafar. Clar, recollir tota la taula del dinar i un jabalí. Que el jabalí, tu saps el que és? Què és un jabalí? Jabalí es passa a l'autocar, doncs vas pel mig de l'autocar i et foten de tortes. El passillo típic de... Però despullat a 4 potes. Hòstia. I quan és a... Millora per moments. Sí. Sempre és... Això és Sant Mollana o és algú recurrent a tots els clubs del... Genèric, no? El judici no, el judici és Sant Boiana, jo només he fet a Sant Boiana. Però sí que he fet el jabalí,
És a tots els clubs. Jabalís, Des d'algú instaurat, Hòstia, però és que és molt bo. Sí, Que guapo, tio, que guapo, m'encanta, Otro nivell. M'encanta. Podríem fer un tallet Correcte, ja, t'ho anava a dir jo. i acabem de fer 10 minuts de 15 de tertúlia i fotem les 2 seccions. Sí? Vale, Marta. Temps de descompte. Estem gravant, no? No estem gravant, Pol, tranquil, no passa res. no, és quan s'encén la llum, tio, perdó. Perro! Bé, després d'aquesta breu pausa i de la intervenció fora de temps del Pol, no passa res. Estàs molt guapo avui, no? Juicio! T'ho perdonem. Jabalí! Quin fa d'advocat, sisplau. Arriba el moment d'aquest... Bé, com cada setmana del brindis que us follin, aquesta vegada més breu que mai i molt més que l'última es va allargar massa, dedicada a aquest cap de setmana que hem viscut tots a eleccions i a tots els fills de la gran puta que us veu creure que els anuncis que veieu per la televisió, per la ràdio, per les pancartes pel carrer que us deien aixeca't del sofà i vés a votar era perquè sortissis de casa, anessis a, jo què sé, al puto casal a votar o on et toqués i fos per donar papereta als fills de la gran puta de l'Aliança Catalana. No ho sé, tio, no s'ha entès el concepte de democràcia, no s'ha entès el concepte de les eleccions, no s'ha entès el concepte del que és el nazisme i ja estaria, tio, tots els que us heu aixecat al sofà per això, que us follin, us podíeu quedar a casa. Que te follen, puto fascista. Alguien de que follen. Miau. Déjate los osis, primo. A Tiana, més de 300 persones entre Vox i Aliança Catalana. Nazis, Hi ha tots. molt de feixista per aquest poble. I ara... No tu, no tu, per portar una Si bandera. jo ara, entre cometes, presumptament, que no ho faríem mai, volgués buscar aquestes persones per anar a marcar portes... Presumptament. Tornem a regalcar. I en una hipòtesis que no passaria mai, fer-los un jabalí... Un judici de valors. Un judici de valors. Estaria molt bé. Que lamentable, 340 persones a aquest poble, tio, votant a Vox i Aliança Catalana. Persones no, feixistes. Digue'ls-hi pel seu nom. Gossos. Bueno, vale, seguim. Va, seguim, que sortim al ple demà. Sí, uah. Demà hi ha ple, Marta? No, ja ha sigut. No, no, ja va ser. Aquí una pregunta que ens discutirem bastant. Tu, Sergi, creus que quedaria per sobre a l'informe PISA, saps, en plan de competències bàsiques, entre el gremi de futbolistes o el gremi de rugbistes? El de futbolistes està a la merda, tio. Està a la merda, no? En comparació amb el del rugby. I els del bàsquet? A mi el bàsquet m'agrada molt, tio. I penso que al bàsquet hi ha gent que està bé, no? Hi ha gent que... molt millor que el futbol. Jo vaig a veure un partit de bàsquet de xavals... Jo vaig a veure un partit de bàsquet de xavals de 17 anys i no em fan puto fàstic. Ho vam parlar ara. Quan va venir el teu company... No era tendenciosa. No, però quan va venir el Costa, joder, no em sortia el nom, ho vam comentar això, no? I jo li vaig dir, jo no he vist mai a un xaval del Barça B, el Barça Atlètic ara, no? Dient, hòstia, és que me tengo que ir a estudiar, saps? I gent que juga a bàsquet en divisions inferiors, n'he vist una quanta. Guai. Teniu raó, sou la polla. Som la polla. Sou la polla. Anem a explicar una mica de posicions. Tu jugues de flanker. Què fots? Com explicaries a algú? Hòstia, juga de flanker? Què faig en un partit jo, des del minut 1 al 80? Bueno, el rugby encara es porta les posicions per números, com abans del futbol, i bueno, com el bàsquet també encara es porten, no tant, però es porten. Però el rugby sí que a l'alineació en si les has de portar obligatori al número de la posició. Jo jugo de 6, de 7 o de 8, aleshores el flanker o tercera el que fa és placa, neteja racks, depèn de com sigui jo... Què són racks? Un rack és quan hi ha un placatge i cau la pilota al terra. Vale. Allà s'ha de rebentar el que hi hagi al davant per no deixar la pilota lliure. Les melés, perquè estàs dintre de la melé, dels 8 de la melé, i després, normalment com es juga ara al rugby, els davanters són els que més es peguen, vale? Aleshores juguen una punta, 6 enmig i una altra punta. Però els tercers són els que estan a la punta perquè són els més atlètics. Vale. I també queden dintre, un dels tercers que està més fort queda dintre d'aquests 6. Però jugues fora, aleshores jo tinc mans i corro i tal, jugo fora també. Que allà fora, ajudes als 3/4, potser fas una línia de carrera com tallant, com al futbol o com al bàsquet, fas una línia de carrera tallant per intentar atacar un defensor, o ataques i amb la pilota avances metres, neteges els 3/4, això, netejar és el del rack que hem dit abans. Jo crec que perquè s'entengui, si ara juguéssim al mateix partit jo i el Sergi, jo d'ala, que és els que estem a l'extrem, esperant la pilota, i ell de flanker, és com si estiguéssim quasi jugant a dos esports totalment diferents. Vale. Sí, està més fora, esperar la pilota quan
per quan ja hi ha hagut tota la festa, totes les tortes, pues ella està fora per agafar-la i és córrer. més típic que la pilota arribi a la banda per arribar a Clar, línia de al final- fons, no? És molt més fàcil la idea... moure el joc cap a un costat que es concentri tot allà i de cop treure la pilota cap a un altre costat i que arribi el Exacte. Lluc, faci el punt, s'emporti la glòria absoluta, no? I els altres que deuen com imbècils. Aquests vomitant I amb el cap sangrant. Clar, i aquest puto gilipolles net, Sense suar, net, com han sortit del vestuari, no? És la glòria de l'equipo. Exacte. Home, Hijos de puta. jo la veritat que per tu, Lluc, no puc És com opinar. els putos delanters, saps? Que sempre guanyen la pilota a gol, no? Són els centrals que eviten els Això gols, és veritat. hijos de puta. No puc opinar, no puc opinar per tu, Lluc, perquè no t'he vist córrer a la banda. No dubto de les teves capacitats. No, jo era dels ales que em ficava per Cap a dins, dins. per buscar els interiors del nen, Diagonal-hi, no? Diagonal-hi. netejar racs, jo era... Sí. Perquè si m'avorria molt estar ficat a la banda sense esperant que Clar, vinguis. clar, clar. Perquè després ja tens temps, si s'ha fet el rac i tu ja Sí, t'obres i ja reps. per la gent que ens escolti que segueix el rugby, que sigui fanàtic del rugby, pots ficar algun jugador de les èlits que jo jugo d'aquest tio. Sí, bueno, hi ha molts així històrics, top, Richie McCaw dels Els- Blacks, Els Blacks. Vale. aquell era top, o bueno, també, Algun actual, així... així actual... Recordes com es diu, el Carry, un Carry d'Anglaterra, com es diu els dos flanquers, Sam Underhill. El Sam Underhill. Sam Underhill? I tu? Quin series? Jo, Bueno. seria un, com es diu el de Sud-àfrica, l'Arritmia atòmica. Hòstia, El Ramat, no, Carlito. va amb casco, un que va amb casco que juga a la tio, que és molt baixet i Sí, i molt moreno, i molt moreno. I juga a França, a part, juga al top, Per no dir mulato. Hòstia, és aquest, o? no me'n recordo ara, tio, com es diu. Sí. Sí, Hòstia, Lluc, tio, a Ja, ja. veure, que el nostre especialista de rugby no sàpiga dir els noms dels jugadors, passem a parlar Sí, de va, això, bàsquet, va, saps? No. No, jo només anava a dir abans de la següent pregunta això, que a tu no t'havia vist córrer, però jo veient-te tu, Sergi, un placatge teu, la veritat que no m'agradaria sentir com ho és, la veritat. Ara quan sortim Sí. d'aquí ens pots fer un Sí. placatge? Bueno, li fas No, no, a mi, li sí, fas el jo pol... em fico allà i em fas un... Clar. A veure què passa. Ell s'ofereix, tio, no et preocupis. No? Tu l'aguantes, no? O Sí. una melee, fem una melee d'un contra un, es pot fer això? una melee d'un Tu- contra tu un. Ho provem, a veure què podria fer. Tu l'has vist o no, tio? Sí, l'he vist, sí, l'he Vale, vist. següent pregunta, Lluc, sisplau. Ja, aclarat això... El tinc Sí, davant, això el aquí- tinc davant, veig el coll que té, saps? O sigui... Bueno, Tu mateix. Ja que estem encapritats, Si vols morir avui. quin era el gimnàs que vosaltres heu de matxacar molt? Quin és el teu exercici que dius, va, jo aquí en sentadilla és on rebento, on pres banca és on... Bueno, em molen bastant tots i la sentadilla sí que és bastant... Quan li fots? Quants 200. discos et fots? 200 quilos aixecant de sentadilla. De sentadilla, Quantes sí. repeticions? Bueno, a una he provat només, a una. Però perquè tampoc... Te Per cagues. 90 graus, pel que sàpiga així més, ja No, no, sí, sí, a 90 graus. Que no som nosaltres, perquè no ens hauràs d'aixecar mai pres branca en la nostra puta 200 vida. quilos, quants en peses tu, Pol? Jo 70, crec. Pues Quatre començarem aquí pols. i arribaràs a passar els peixos, tio. Quatre pols. Pues abans d'arribar al bar, saps? O sigui, de puta madre, tots som pros. Hòstia, que bo. Joder, el rugby pa lo que da, Mare Sí, sí, meva. no. I ara per acabar una mica l'apartat bueno, de rugby potser el tancaríem. I ja que has viscut a Tiana com un gat, ja passant una mica de poble, creus, on es veu millor? On... A mi m'agrada, sempre m'ha agradat més Tiana, tio. Sí, Sí, la gent eh? de Montgat em rajarà, però sí. Nah, aquí... Perquè tu ets molt col·lega de Hi ha gent de un- hi ha un- Montgat. hi ha un pique Sí, vistós. el teu grupet és de Montgat, no? La majoria? És de Tiana, de Tiana. De Tiana Sí? som la majoria. Bueno, sí que tinc un col·lega així, molt col·lega de Montgat, un parell, però més, no sé, tio, la gent de Tiana... Perquè tu vas arribar a Terrassa, tu? No. jo ja vaig- vas pujar jo tot a Tiana, l'Institut de Dalt, no? Sí, tot Tiana. I em sap greu, però per les referències que hi ha, tio, la gent de Tiana sempre ha sigut més maja i més... Menys No menys tot, drogadicte, sí, ho pots dir. Menys jugador... ¡Ojo! Que he dicho algo de la verdad. Has tocat un tema, T'ha fet la droga, no? Que parlis? Sí, tal qual. T'ha fet la droga que parlis. Sí, has fotut la mateixa Tiana i a Montgat, Tu a l'escola, Sergi, quan tu vas anar a escola ja estava el Titjà i l'Olanglada oberts o només encara estava l'Olanglada? L'Olanglada, però el que és ara el Titjana. El que és ara el Titjana sí que es feia, el que és ara el Titjana o l'Anglada, després a tercer de primària pujaves a lo que és poli. l'institut, al poli. Va, si tu encara vas viure... Però tu vas fer tota aquesta època, O sigui, vas Jo vaig pujar fer aquesta de època. tercer a primer a sisè de primària al poli. A O vas sisè haver de ens baixar? van baixar el que Aquí està a aquí a Tubis. Tubis. Sí. A mi m'agradava. Era la molt. polla, Clar, sí, o sigui, tu sisè vas anar al nou l'Olanglada. Perquè allò ja era el primer any d'institut, allà que no, hi havia un Vale. curs només als entrants de primer d'ESO. Ah, sí, és com per l'edat que sabia que havies estat allà al limítrofe, No, t'havia fet una clar, pregunta clar. perquè ara hi ha una mica de
confrontació entre els pares que porten els nens Qui al escuela Tiziana i els mejor. nens que porten l'Anglada, i havia de pensar a veure qui guanya una melé, que òbviament ara mateix segurament els guanyaré els de l'Anglada, perquè es veu que són, bueno, treballen menys... Estan més nutrits, no? Estan més Sí, nutrits, ja. perquè els altres es veu que treballen més per projectes, una cosa més, més holística, i els altres van més a l'antiga usanza. És una colla de hippies, la Tiziana, tio. Que tonto. Sí? Jo puc dir que com a col·le, com a infraestructura, la de l'Hora Anglada de Tubis és una puta merda. Això Però perquè estem... col·le, O sigui, Per això, però surten nens més enfadats, més curtits, Ja. te'n vas al Jo parc, saps, i els que fan bullying són els saps? Però és que s'ha de dir que a Tiana molava molt el fer la primera primària baix, saps? I després pujar a dalt. Aquell pas, tio, et feia créixer una mica mentalment, perquè jo què sé, no sé tu, però jo baixava del bus d'allà i m'anava caminant cap a casa jo sol, saps? No venia ningú pare a buscar-me, ni ma mare, ni mon pare, ni mon avi, saps? Ja et fa créixer una mica, tio, passar sense Campau davant de Campau sense pillar-te un croissant abans d'arribar a casa, saps? Ja et feia créixer, ja et feia ser una mica responsable en aquell punt de vida, saps? No agafar-te un croissant, era fer que ja està, aquí hi ha un canvi. Tenies 9 anys, tampoc havies de portar diners a casa, saps? Però, No, i volies el croissant. òbviament, volies el vull dir, puto passes per croissant, davant i us saps? me cago en la puta, saps? Però, joder, a mi, i ho he parlat amb col·legues últimament, el pas de l'Ola Anglada de baix a l'Ola Anglada de dalt, tio, molava molt i t'obria un espai allà de puta mare. Jo crec que la van cagar fent la ESO allà dalt i no aquí baix, però bueno, que ja cada uno bueno, que s'ocupin els polítics, perquè nosaltres... Home, sí, Et puc fer una pregunta així random? Sí. On ens ficaries a jugar? Això. En el rugby, clar. Jo soc superràpid. Bueno, ho era. Speedway. Ens ha fiat en ara, Superràpid i saps? superprim. Fa 4 passes d'escau, però... Diries igual, però calvo. Quan va deixes, tio, tu? 85. Ah, bueno, tampoc, pensava que més. No. Però... És que es va quedar baixet pel bàsquet, pel badminton, per tot. Que va, per no dormir i per fumar porros, Cheslin tio. Kolb. Pues... Cheslin Kolb, a l'ala de Sud-àfrica. Ah, vale. L'hormiga atòmica. Ara sí. Ara, després de buscar-ho i... Sí, Però tens no, la foto ja? Ara sí. Chesling. Sí. Mola el nom, tio, té flow. Sí, te'l busco. És per dir-te si era el que et deia jo o no. Per no repetir, saps? Perquè rotllo, al final, si estàs prim, pues, acabes com el Lluc, saps, Ala? Sí, és el que et deia. Tio, a mi el Lois va estar entrenant-me per jugar de 15 a alguns partits, tio, i després, com veia que xutava només com 30 metres, saps, a pilota... I... Què fa el 15? A xupar-la. Descansa. Clar. Què fa el 15? El 15 és el que, quan xuta enrere, rep la... És el que rep la pilota, corre 20 metres i la passa, no? Això, rep la bola, aleshores ha de mirar si hi ha espai, dribla i es fica, i si Vale. no la xuta. Vale. Aleshores tu podries jugar de 15 perquè has jugat a futbol tota la vida, has de tenir un bon peu. Que t'anava a dir jo, xutador, ojo, A mi treu-me només a xutar-la, i jo te la meto, Això és el futbol americà. no es fa això. Per haver de Has xutar, per haver de xutar abans t'has de menjar 30 pinyes per si després hi ha un cop de càstig i Però et xutes. o sigui, has d'estar al camp per xutar, no Sí. es pot fer un canvi que xuti un que acaba de sortir, no, Sí, però després et quedes al camp, Clar. saps? Vull dir... No es pot fer res, Quan hi ha canvis en el rugby? com el futbol, quan et dona la gana. Rotllo, tens 6 canvis o no quan són, no me'n recordo. Sí, em Quants sembla xutadors que... hi ha en l'equip de rugby? Normalment. Normalment hi ha 2. Sí, dos o tres. Dos o tres, depèn. sí. A millor I hi ha mig partit un, mig partit hi ha un l'altre. que... No. I a més, a més hi ha A un, no ser que el a canvi. millor hi ha un long range, saps? En plan, un que xuta de més lluny i un que potser xuta més a prop, saps? Va, llavors jo de 15? Tu de 15 i tu de segona, tio. Segona potent. Segona? Segona potent, El tio. parteixen per la 4, meitat. 5. El parteixen per la meitat. Segona Tio, potent, què és? Potent. Els que són Els que totxos. són més alts, els que els aixequen a la tuix, saps? Clar, Per jo vaig agafar... fer un màquina, tio. Però tu t'enganxa aquest noi i t'aixeca i... Jo, el Ricky el veig i et salta. de mitja melé, saps? En plan, fent Què diu? els típics, saps? Sortint això, saps? Ojo, soc molt imaginatiu, cuidao. Exacte, No saps? és mala, Tirant-se tampoc. un reverse pass, saps? A veure, és que al final Tinc mans, sí, bones mans tinc, això del sí. bàsquet, tio, la penya que ve del bàsquet no ho fa malament, perquè té les línies més o menys clares, perquè al bàsquet hi ha moltes línies de carrera, Sí. i després el tema de que agafa la pilota, que el problema de la gent que ve nova és que no sap agafar la que pilota. estan acostumats a Si no tenir sap rebre la la pilota. controlada, però tenir la vista al davant de la defensa, saps? I és pel passe, per l'efecte, per què? T'ho compro. Sí, quan dius que se'ls cau molt la pilota als nous perquè no entenen l'efecte de la pilota, no entenen la forma de la pilota, no... Jo crec que és una mica tot, és a dir, els hi costa el córrer, una pilota nova, i el pensar que potser el de davant et placa, saps? I que estàs molt a prop de la defensa i dir, hòstia, potser el de davant em fot una pinya. I estàs pensant ja amb la pinya, amb el que vol fer, amb no sé què, i estàs intentant agafar la pilota i ja se t'està caient. Saps? Primer has de pensar, jo agafo la pilota i després ja faig. Ara us diré una cosa, pensament intrusiu que m'acaba d'arribar, així, pom, de la puta nada, però
Això és avantatge. Els clubs grans de rugby no heu pensat mai en agafar putos novilleros, tio? Els que van a fer recortes amb toros, tio? De Teruel, de Segovia... Sabeu aquesta gent que va a fer recortes, o sigui, que es va movent, saps, pel territori espanyol Tio, aquella gent... Però aquesta gent no ha d'agafar una pilota abans de fer el recorte. Jo crec que li pots ensenyar a agafar una pilota mentre fa el recorte davant d'un toro de 600 quilos, no? Aquesta gent podria ser una molt bona incorporació pel món del rugby. Ara que amb el primer equip veu perdre contra Sevilla, veu veure algun perfil de novillero que està un segon centre. Que sona et canti i que et canti l'ole, saps, el gilipolles? Ole, vinga, xau. Hòstia, estaria molt guai, tio. Una mica d'alegria, una mica de forro rojo, tio, una mica d'espanyolitat al rugby, tio. Hòstia, penso que estem al minut 15. Si tirem seccions i després, si ens queda temps, parlem alguna de... Fem 4 merdes de MotoGP Barça, que et pillo el relevo ràpid. Sí, a més, en 5 minuts jo crec que la meva faig. I ho faig així, pam, perquè ja que t'he vist el tatu aquí al braç, de gas a full, a fondo, comencem a MotoGP perquè ens han dit que tens un... T'agrada molt, sí. Ho segueixes, no sé què. Llavors, no t'he preparat cap pregunta perquè simplement jo tampoc ho segueixo tant com per preguntar-t'ho, però segueixo el mínim. Llavors he ficat això, no? Un bon inici dels espanyols aquest any a MotoGP. Tenim a Jorge Martín líder, seguit de Pecco Bagnaia, vigent campió, i seguit a Marc Márquez, després de la gran actuació d'alemans, sortint Tratzell, acabant segon, ficant-li la moto a Pecco Bagnaia a l'última puta volta i fent una... Bueno, tornant al d'esto. Com ho veus? Bueno, al final que els espanyols, tots els que estan, són tops, perquè a Espanya tenim una cultura de motos brutal. Motos molt heavy, amb tots els esports, però sí que és veritat que amb les motos és top, i els xavals pues, que pugen, no sé a quines acadèmies van o on no van, però aprenen un muntó. I jo penso... Jo no soc molt de Márquez, la veritat. Tens algun... La següent pregunta era, tens algun espanyol preferit aquest any? A mi que molt bé la Costa Pedro Acosta i Aleix Espargaró. El que passa que Aleix Espargaró, pobret, jo m'encanta, però... Ja, Aprilia no s'entera ni el clima, pobre, i... Però bueno, és normal, està gran, tio, però és un personatge de superació heavy per tota la vida allà, remant i no ha parat, i segueix allà, o sigui... Llàstima aquell any, no?, que va tenir mig a prop. Sí, fa un any, fa dos... Sí, però la va cagar a Montmeló, que es pensava que li faltava una volta, que ja havia acabat i li faltava una volta, no sé què, no sé polles. Sí, Pedro Acosta està acostumant-se encara a la Catalunya veïna, no? Perquè ve de Moto2, hi ha un canvi bastant important, molt important. Ha fet molt bones actuacions, però sí que és veritat que se li nota, que és rookie, que està començant i que... I que va en furgoneta, no? El vídeo que voy a volar jo. Jo me voy en furgoneta, 8 hores. Clar, aquest tio és un màquina, tio, i a sobre és més murciano que Múrcia, saps? M'encanta, tio. I el Márquez, pues això, tio, top, perquè al final és superbo. A mi no m'agradava gaire, perquè jo era de Rossi. Ja, hòstia. No, tots érem de Rossi, tots vam ser molt de... O sigui, jo també era de Rossi. Però quan estava Márquez també, Tu també eres de Rossi. No, jo era de Márquez. És que jo no seguia tant les motos. Jo vaig començar a seguir perquè, hòstia, el català, clar... Que el català que és més espanyol que els espanyols, saps? O sigui... Sí, la gent de Lleida, no? Mola més Rossi, clarament, ja està. Ja, però Rossi va ser un imbècil els últims anys amb Márquez, però bueno, és igual. Seguint amb el tema, has vist que hi ha un equip a Moto2 aquest any entra com a nou patrocinador, que és OnlyFans? No ho he vist. Pues a Moto2 tenim un equip, hi ha un equip... Tenim un equip. És nostre. És nostre. Luca de Montichemolo. Al OnlyFans American Racing Team hi ha un espanyol corrent aquí que és Marco Ramírez i un americà, Joe Roberts. Què et sembla que hi hagi una plataforma com aquesta, que sabem que és la prostitució del segle XXI? Et sembla bé que tingui una plataforma tan heavy com és la MotoGP per promocionar-se? Sí, per què no? És a dir, tota la vida s'ha promocionat el tabac a les carreres, que mata la penya. Però fa molts anys, que no? Sí, ja fa anys que no. Però hi ha moltes begudes energètiques que estan engreixant a la societat, com un Monster, per exemple. O apostes. Clar, o apostes, que al final... I mira, fer-te una palla, tio, que saps? Sí, que és peor, no? Ser addicte a una cosa o a la otra, ¿no? Al final... Però sí, que hi ha moltes coses darrere, que és veritat que al final pues, és com Pornhub, que sí, que hi ha prostitució legal, que hi ha trata de menores i tot un munt de coses, però al final, pues mira, si està
Si està regularitzat, si es porta bé, si una cosa o una altra, però al final és un negoci com un altre qualsevol. Pitjor és Telegram, no? Podríem dir? Sí. Pitjor és Telegram. Sense una ja és tot pirata. Bueno, ja seguint amb l'anècdota aquesta de l'OnlyFans, justament en aquest circuit, en aquest últim Gran Premi Alemans, ha arribat un nou patrocinador per l'equip Speed Up Team, que també ten 2 corredors espanyols. El nou patrocinador es diu Folladore. Vale, que... Podria ser el teu, no? Sí, el garchón. Folladore, aquest Gran Premi es va veure un moment on la moto Folladore Speed Up Racing Team avançava a OnlyFans i el comentarista deia en plan de Folladore le mete la moto a OnlyFans Racing Team. Llavors, et creus que això farà que la gent encara segueixi una miqueta més les motos o creus que és una anècdota puntual i que suda los huevos? Anècdota puntual, però que hi ha molt cunyau, tio, a les motos i potser sí. Correcte. És que hi ha full cunyau. I s'ha de pensar molt en... Home, ha sigut trending topic en un moment, És el que anava a dir, que actualment s'ha de pensar molt en l'efecte meme, en l'efecte viral, de dir, com més subnormals hi hagi que s'hi faci gràcia la broma, més subnormals hi ha que ho veuran. Que no sé si heu anat mai a Montmeló quan hi ha carreres, però no al circuit, sinó a la nit d'abans, a la recta. Sí. Que està full cunyau, hòstia, és una locura, jo. Sí. Home, ties molt poques n'hi ha. Sí. Molt poques. Hi ha molts tios molt excitats pels excitats. tubs d'escape dels altres. I no dels seus, amb la mira que tu d'escape de vaya pedazo tu d'escape. És possible anar allà un descampat i veure algun tio ficant-li el rabo pel tub d'escape d'alguna moto. Sí. Però és que la moto no serà ni seva, li haurà demanat al tio. Sí, li haurà demanat al tio, em deixes la teva moto, té 200 euros, tio, ara vinc. Per acabar amb el tema MotoGP, estem veient des de la pandèmia i pels temes de cada país, no? Perquè això ja sí que és un tema intern de cada país, les factories japoneses estan un pas o 2 o 3 o 4 enrere de les italianes i de les europees. Creus que Yamaha seguirà els passos de Suzuki i aspirarà de la categoria reina? Creus que aguantarà? Apretarà una miqueta en el que li queda de temporada per solucionar el tema? No crec, i a part això a mi m'agrada molt perquè és com el futbol, tio. Pues ja 10 anys que el Barça és una puta màquina, ja 10 anys que el Madrid és una puta màquina. I això està top, i jo crec que és superimportant, perquè si no, mira, veure tota la vida que guanya, per exemple, a l'època de Rossi, Honda guanyava tot, correcte. Després Yamaha guanyava tot, i ara Ducati guanya tot. Guanya tot Ducati perquè és italiana, guanya tot Ducati perquè s'ha ficat Audi pel mig, però al final jo crec que fa que es competeixi i que estigui interessant. Sí que a mi m'agradaria que entrés ja alguna marca que partís una mica a Ducati, perquè Ducati va con la polla fora. Bueno, però tenim Ducati, però mola que estigui la Ducati oficial, la Ducati de l'any passat amb Marc Márquez, no? el Prima amb Jorge, i que totes les Ducatis ho estiguin patant de qualsevol any, no? I tal. I ja per acabar amb el tema MotoGP i ficant el punt de que ha entrat Audi a on has dit? A Ducati. BMW està estudiant per entrar al 2027 en el Mundial de MotoGP. Com ho veus això? Perquè a les motos de carrer BMW té el prime, diguem, actual de les motos d'esport de carrer amb la BMW RR, amb la 1000 i amb la 900. Com ho veus? Com esperes que pot afectar això en el Mundial? Quins pilots t'agradaria veure corrent per BMW? Pues BMW fa molts anys que està patant a Superbikes, perquè porti Martín Pasta des de rotllo 2008, 2005, por ahí, a la carretera. La veritat que la seva moto és la més pepina que hi ha. I la més cara també, és la més cara, però bueno. I em molaria, tio, perquè al final, contra més marques entrin, a mi m'encanta que entrin marques igual que Audi a Fórmula 1, Audi ara entra a la Fórmula 1 2026. Sí, però a més a Fórmula 1 veus bastantes escuderies diferents, mentre que MotoGP està dividit entre 4, 5, és a dir, hi ha molt poques. Sí, quasi totes porten el mateix motor. Hi ha més necessitat de que entrin marques noves, jo crec. Et molaria veure algun pilot en particular a mi m'agradaria que entrés Scott Redding, que ja ha corregut a MotoGP i ja està corrent a BMW Superbikes. Hòstia, no el tinc controlat per a nada, tio. M'agradaria que és anglès. Fa 2 anys que no està, no? Sí, fa més, però és anglès, està molt malament del cap i... Això mola, tio, clar. I tant. Hòstia, pues això, ara et queda tema Barça, que si voleu ens saltem pel tema de temps, però com vulgueu. És que no em dona temps de fer la secció amb aquest temps que queda.
Bé, es pot fer un tema Barça... No donen 5 minuts per fer la teva secció? Es pot fer un tema Barça així super... Sí, però jo faria Opinió del això, Sergi. jo la meva li foto gas i fotem gas i en 15 minuts ens en mantenim les dues. Amb l'últim tall. 30 segons per les preguntes ràpides tema Barça. Araujo, 80 milions pel Bayern, Sergi? Perdó, tu ets del Barça o del Madrid? Soc del Madrid. És que és molt de Madrid. Hòstia puta. Però no passa res, però... Aquí tenim una pregunta Objectiu, que vol dir que... No, si ho sabem no... per la Lliga. Que felicitats. Sí, els hem de felicitar perquè Ancelotti ha sigut el pare de Xavi aquest any. Si ho sabem no et portem, tio. No, collons, tio. Ho sabíem tots. Bueno, això, comenteu els Araujo, 80 milions pel Bayern. Si fossis... Sí? El vendries? Vale. Pedri, 90 milions Bayern, PSG, que sona per aquí, 90-100... No, te'l quedaries. Te'l quedaries, eh? Podríem ser un tio. Curiós. Perquè és del Madrid, ens vol mal, tio. Surt més de festa, tio, que... Oriol Romeu, creus que realment només li queda tornar a Girona o sortir a algun altre lloc o... Penso que té un problema, bueno, pel que es diu, no ho sé, perquè no soc col·lega seu. Opinió. Perquè es diu que té un problema psicològic, crec que és algo molt difícil de remediar. Si tu tens por sortir al Camp Nou, bueno, ara a Montjuïc, si tens por de sortir al Camp Nou, està molt complicat que ho canvis. Tu, des de la teva forma de veure-ho, creus que és més un tema exclusivament seu o creus que pot tenir a veure l'estaf tècnic o Xavi o del tracte que ha tingut? O... Segur que ha de tenir algú a veure l'estaf tècnic perquè si tu et donen tota la confiança del món és complicat que tu punxis. Correcte. Però igualment tampoc... A lo millor sí, saps? És que està com el... Sí, és molt difícil de saber, sí. És com quan va venir André Gómez i sí que era un problema psicològic i clarament era seu perquè, aviam, André Gómez el va fitxar en plan, ets el puto amo, i tot i així li va passar. I aleshores, amb la vostra magnanimitat com a madridistes, i que teniu 14 Champions, no seríeu amables i li donareu una a aquest pobre equip, tio, que el Marco Roy se'n va... L'any que ve, És l'última temporada. Marco Reus podria tenir una Champions perquè el Madrid el volia fitxar. O sigui, que si hagués volgut... Hòstia, quin fàstic de resposta, tio. No, però... Jo aquesta seguretat no la porto per picar, òbviament, ja coincidia, però jo el Borussia ha sigut com el típic segon equip que tens internacional, allò per de... És un equip que està molt guapo, però sí que és veritat que el Madrid al final és com el Sant Boi, tio, tot el que guanyi. És com Sant Boi. Tu no ho penses així, però és com Sant Boi. No veus un gol de Haller per guanyar Champions al 95, saps allò? Un gol de merda, saps? Després de 4 rebots, saps? I va Haller i... Ja ho tens. Jo, de fet, si al final hagués sigut Madrid-PSG, jo perquè el Madrid en tingui 15 i el PSG en tingui una, preferiria que el Madrid el guanyés i ja no ve d'aquí. Després potser durant el partit, saps? Hagués celebrat el gol d'Mbappé i intentava menjar el meu propi membre, no? Però, hòstia, contra el Borussia, tio, no passa res, tio, deixeu alguna cosa, tio, ja està. A mi m'agrada molt el futbol, però com m'agrada tant, penso que al final, contra més equips d'Espanya guanyin Champions, guanyin Copes i es classifiquin, a mi, ojalà el Barça hagués arribat a la final. Joder, el capitán Espanya, tio, me cago en la puta. No, tio, però... És el Pedro Sánchez, tio, del rugby, tio. Tal qual. La unión de la fuerza, chicos. No, però la Lliga, tio, és una puta merda i contra més diners guanyi, millor, saps? La Lliga fa pena, això està claríssim, tio. L'any que ve ja veuràs amb Alfonso Davies i Mbappé. Al Madrid, ja està, tio. Ja ho tindríem. Bueno, però el Barça, tio, pot fitxar coses molt xules, també. Héctor Ford. Podem fer un contracte a primer equip. Però heu parlat dels fitxatges o no heu parlat dels fitxatges? Amb l'opinió del Sergi, però és el que hem dit jo, si venem Frenkie de Jong segur, Araujo segur. Jo, Pedri, si m'ofereixen 100 milions me'l vendria perquè a part alta tenim a Gavi, tenim a Gundogan, tenim a Fermín i estem com estem. Nosaltres no tenim l'empresari Tito Florent que ha gestionat això bé, nosaltres estem... Fermín no s'ha lesionat en 2 anys ni un puto cop, tio. Recambio Rodríguez. Ràpidament, abans de passar a temes seccions, hem dit possibles ventes, has dit el que et semblava, possibles arribades. Guido Rodríguez, del Betis, arribant lliure. Si arriba lliure, sí, guai. Sí? No, lliure sí. Jorginho a l'Arsenal també llevaria lliure, però té 33 anys. No, Jorginho fora. M'encanta perquè per mi fa pena. Thomas Soucek, es pronuncia? No ho sé. Nosaltres hem vist un gol seu. Saps quan l'has posat? Em pensava que era el carriler del Legia de Varsòvia, tio. No, però va ser... El que ens vam trobar al jacuzzi, el que vam entrar al vestuari. Sí, no. És de l'Eslavia de Praga. Sí que és veritat que va jugar molt bé. Els partits contra Espanya va fer un paperàs. I la veritat és que no és gens dolent i val menys de 16 milions. Com a pivot...
opinió de convidat, ho deixem a nos falten datos, no? Sí, ens falten dos, la veritat que no l'he mirat gaire, però sí... Normal que no el coneguis, No, sí. Sí, és que 16 milions, tio, pel Barça, ara mateix 16 milions són durs, també. Sí, clar, però pillant, o sigui, entenent que pillem els 90 d'Araujo... Que jo vendria Lewandowski abans de tot, tio. Gràcies. Li queda un any. Lewandowski li queda un any i després et deixem tornar a venir, tio. És que els davanters són molt cars, tio. És que ara aquí fitxes... Tu el Benzara, que ha fet una bona... Aubameyang. Ha fet una bona temporada del Benzara a rotllo Turquia, un lloc així que et donin pasta... Però qui ha fet una bona temporada? Lewandowski entra que ja... No, tio, l'any que ve com la farà. Està cinquè en no, el però Pichichi, té raó que a nivell mediàtic, de cara a lligues, pues això, pues ja envies a Aràbia, tio, jo crec que regala. Sí, aquest és l'any perquè venguis a Lewandowski i puguis treure algú de rèdit, però és aquest any. De fer pausa i fem seccions. Bueno, queda Zubimendi. 60 milions. 60 milions de clàusula. És molt bo, però 60 milions, tio, és una passada. 60 Completament milions val Nico Williams, que és normal. Sí, correcte. S'ha acabat el vídeo. Fot-li tall. Temps de descompte. Ara sí, abans de marxar i ràpidament, perquè tenim el temps a sobre i la Marta vol marxar a casa també. Pobreta, són les 9. Lluc, Pol, no sé qui té avui la iniciativa de començar primer. El Lluc. Començo jo. Fot-li, Lluc, sisplau. Música, maestro! Bueno, aprofitarem avui el convidat avui el món del rugby i que acabem d'unes eleccions funestes. Doncs juntarem les dues coses encara que no tenen res a veure, no? Perquè el món del rugby és un món honorable, que la gent va de cara, i el món de la política és al revés, no? Que te la foten per darrere i no pots confiar inclús en els teus propis amics. La gent va de cul. Aleshores farem l'1 amb el resum de les eleccions al Parlament relacionat amb mica amb el món del rugby i les posicions. Aleshores, amb el número 1, el PSC, Pilier. Fa temps que no li val només amb empènyer tímidament la Melé des de l'esquerra i ha necessitat moure's també per tot el camp. A la dreta assumint el programa econòmic de Convergència, pura dreta, i agafant tot el múscul i velocitat a base de dosis de nacionalisme espanyol més ranci. Número 2, els comuns. El Talona, que només li demanes que no tiri les tuix com pizzas del Domino's, així com van fer amb els pressupostos els bons, els liles. I que en comptes de dedicar-se a fotre's de cap contra la dreta del PSC i PSOE, es dedica a talonar totes les seves iniciatives i a menjar-los els ous, així com se'n passen tots els gripaus. El número 3, Oriol Junqueras. Bueno, bàsicament un tio molt gordo i que normalment si te'l trobes pel camp quasi que et molesta més a tu que al teu propi rival. El 4 i el 5, la CUP, el segones línies. Gent molt alta que segurament hauria de fer altres coses que no fos jugar a rugby o presentar-se a unes eleccions per simplement preservar la seva salut. Però sempre és maco veure com s'esforcen per adaptar-se en un món que clarament no és el seu. El 6 i el 7, els flankers, Esquerra Republicana, s'emporten totes les hòsties, fan la feina que ningú vol fer i els mèrits se'ls acostumen a portar un pijo amb un rentador al cap de Girona. El 8, Salvador Illa. Els dos flankers ja li han fet la feina perquè ell pugui lluir sense embrutar-se tant. Esquerra i Junts li han posat en safata de plata, només falta que trobi la manera de portar el meló sencer fins a la línia de marca. Número 9, l'amnistia, el mitjameler, el que posa la pilota en joc i fa la primera passada. És evident que els partits independentistes no han sabut què fotre amb la pilota a les mans. Número 10, mitja apertura, Puigdemont, el que es xupa totes les pilotes i quan te l'ha de passar, el mamón simplement la xuta. És el pijo amb un rentador al cap de Girona. A l'11, el PP, els mateixos punts que portava en el flyer que van fer servir com a programa. 11 punts, fills de puta. Un puto flyer per presentar-se a unes eleccions. L'ala, que va per l'esquerra, ja que Vox, que juga el mateix que tu, és més bo i ho fa per la dreta. Bàsicament, irrellevants a Catalunya i al camp fins que enganxa alguna pilota de forma oportunista. Número 12, Ciutadans. Lo normal és que al minut 20 ja hagin patit la segona commoció cerebral i es passin tota la primera part pensant-se que estan al 2017, per acabar desapareixent totalment del partit. Número 13, el segon centro, Ada Colau. Si apareix molt durant el partit, lo normal seria guanyar. Llàstima que el propi partit no l'utilitzi com cal un dels seus principals actius. Número 14, a la dret, Chester, Ignacio Garriga de Vox. Com pensaven els blancs a la Sud-àfrica del 1995. Què polles fot un negre vestint de verd? Número 15, Sílvia Orriols, Arrier, una posició inventada pels francesos basada en recollir per darrere totes les cagades que fan els del davant. La Le Pen catalana, i com que parlen francès i català des d'un nacionalisme supremacista, fan que la gent s'oblidi lo feixistes i filles de puta que realment són. Tio, està clavat, tio.
Si no conec ninguna de les posicions del rugby, No, però està clavat. ha quedat massa bé. Sí, Està clavat. Passem directament a la meva, així no perdem Foli, més temps. exacte. Ja sense presentacions, no cal. De locos. És una mica interactiva la meva d'esta, vale? Després, ara, quan te diga, em dius la teva. Però ja, quan quieras. Aquesta invasió espacial que has fet. No, foli. Més especial, Especial d'espai. Dame música. Com ficaven el títol? La cumbia era el... A dalt? Polio... Repiola. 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 A veure, no és cap mentida dir que el futbol d'Espanya està perdent tota l'essència. Això ha derivat en que una caiguda en picat del seguiment del que fins ara era sempre a l'esport rei. I és així de trist, però és així de cert també. Realment enyoro molt les tardes de futbol al bar, on arribava al bar, joder, i començava a veure un Celta de Vigo contra el Recreativo de Huelva i mentiria si et digués que vaig haver de preguntar-li 2 vegades al meu col·lega què collons m'estava dient per entendre de què anava el tema, perquè estava més centrat en el Recreativo de Huelva contra el Celta de Vigo que el que m'estava parlant el meu puto col·lega. Aquests espais compartits amb altres generacions també promovien la vida i el poble viu que tant es pregonen aquesta puta vila i que alguns i algunes andròmines, per no dir-los imbècils, volen convertir en un càmping gegant de parcel·les de 450.000 euros i normes de silenci a partir de les 10 de la nit. M'he criat a la terrassa del Casal, plena a gom. Quedàvem 3 hores abans del partit per poder apropiar-nos d'un bon espai i defensàvem amb ungles i dents tots els punts de vista a les 3 o 4 teles que ens oferien. En aquells espais transversals, integració social d'alcoholitzats i eufòriques és on jo em vaig criar i on m'encantaria que els meus fills també hi passessin tardes indescriptibles per celebrar les victòries, ajuntar-nos a les derrotes i unir-nos per insultar el típic mongatí madridista de merda de tot. Sé que és trist, però aquests ambients tan màgics ja no existeixen. No és culpa al 100% de Tiana, per què no? Sí que és cert que oferir partits amb una pantalla trencada on no es veu el resultat ni el minut, amb el volum a -15 i sempre amb els putos locutors de Movistar, no ajuda gaire a crear afició. Que no els hi partíssim les cames a aquella puta jauria de ninyatos abanderats amb la puta rojigualda de merda que venien a animar la seva puta selecció del puto estat d'opressió Ara. com a país i com a cap de govern no ajuda gaire. El Barça dels últims anys no ajuda gaire. Però de l'igual manera que protegim els parcs naturals, els edificis catalogats i els col·lectius en situació de vulnerabilitat, hauríem de fer el mateix esforç per protegir i mantenir aquella bona imatge d'un bar ple de gent borratxa amb l'únic propòsit de veure el seu equip guanyar. S'ha d'agrair, perquè s'ha d'agrair, no ens podem oblidar de la bona voluntat de la gent que es va reunir per crear la penya geriàtrica blaugrana de Tiana i donar suport i donar un espai de confort i tranquil·litat a aquells que viuen els seus últims dies entre nosaltres. Si és cert que com per nosaltres els hooligans de primera classe aquest espai no ens agrada, no? Ens porta al suïcidi tribunista i volem animar el nostre equip en les bones i en les dolentes sense que hi hagi un iaio al costat que ens digui ai, noi, calla, saps? Bueno, dit tot això i sense, la veritat, haver dit gaire, vinc a proposar un conjunt de coses a les que al final, si voleu, us podeu sumar, tu en especial, perquè la seva opinió la tinc molt vista, perquè el Barça torni, o sigui, perquè el futbol es torni a ser igual de vist que era abans, quan jo vaig créixer, vale? Llavors, punt número 1. Uf, m'estic calentant ja, A veure, l'Ajuntament ha d'obligar els propietaris de les concessions hostaleres del Tiana a emetre la Lliga, la Champions, la Copa, tant femenina com masculina. Hòstia. Perquè no se me quejen. Només la Copa o l'altre de la Lliga també? No, tot. La Lliga, la Tot, Champions tot, i la tot. Copa femenina i masculina, tot. Espectacular. Eurocopes, Mundials i, si també es pot, la Libertadores. Perquè també. Sí, podem demanar, no? completament. Punt número 2. Vota a favor. A rebaixar els preus de les entrades per la gent local, no? De Barcelona, no? Pues si hem d'anar a l'estadi, doncs anem tots. I que les entrades de tercera graderia a 250 euros les paguin els putos japonesos. Sí. No? O coreans. O coreanos, o de Bangladesh, o d'on collons A vinguin. Bangladesh fan més Algun ric hi haurà, fill de puta, por ahí pagant. Fan més Punt número 3. Augmentar el número de seients dirigits a les sales d'animació. És a dir, si en un estadi tenim 90.000 localitats com en el Barça, el primer cercle hauria de ser tot grada d'animació. Grades barates,
asientos baratos, i per la gent jove. Tu què ets, un iaio, què vens animat? Puja dalt! A la segona graderia. La primera graderia, grada d'animació, sencera. I allà acaben els bojos nois i els feixistes allà. No, perquè hi hauria un control de la CUP que diria qui pot i qui no pot entrar com a associació, no com a persona. Farem un procés participatiu que després votarem aquí, votarem aquí. Exacte. Perdona. Punt número 4, va, que la Marta s'ha molt anava. Perdó, què va? Què? Sí, tranquil. Estaríem parlant de que si algú li ha de donar un infart, que sigui a quarta graderia, que així almenys no... No hi ha quarta graderia. Em refereixo... Saps? A fora? Bueno, o menys el vegi. Jo és que no entenc els iaios que van al camp. Queda't a puta casa, hòstia! Vale, a veure. Punt número 4. Deixant-te només la meitat de les entrades visitants. És a dir, què tens tu com a club? 5.000 entrades, doncs te'n quedes 2.500. I les altres 2.500, els xavals que estan demanant autògrafs des de les putes 5 de la tarda a l'entrada de les Corts, aquells xavals han de dir tu, cap a dintre l'estadi Nima, me cago en dit, que han pagat els del València i aneu vosaltres, saps? Per dir una cosa. Punt número 5. Convalidar signatures de la universitat amb assistència a l'estadi, al bar, a les penyes locals o simplement al puto bar del poble que et toquin a veure el puto partit. A Tiana no, perquè no tenim teles on fiquin el poble, però al futbol. Per això, com a punt número 5. Punt número 6. Construir pisos de lloguer social al voltant de l'estadi i destinar-los 100% a la gent jove de la vila, tio. Barça, tal, no sé qué. Pues toda la gente joven del Maresma, del Prat de Llobregat, de todo el mundo, ahí, pum, a les Corts, tothom a viure allà, a tomar por culo. Punt número 7. Tornar al raciocini dels anys 90 i vendre cervesa amb alcohol als putos estadis i deixar fumar. Deixar fumar a l'estadi, perquè s'ha de fumar. Perquè la gent, quan veu el Barça, vol fumar i vol beure, perquè és el que ens doneu. Llavors, si no ho podeu aconseguir, pues deixeu-nos fumar, joder. Bueno, quina calor. Punt número 8. I crec que és el millor de tots. Potenciar la creació d'una Kings League per les bandes ultras. En plan de, no veiem al McGregor donar-se d'hòsties, no veiem digue'm un altre, que no me'n sé més. El Lorimori, no, Adesanya. El Topuria, el Magachev. No veiem aquesta gent donar-se d'hòsties, doncs anda que no molaria que agafessin el ministadi, saps, li fotessin 4 putes càmeres allà, el Piqué, l'Ibai i no sé quantes putes més persones allà comentant-ho, i que les bandes hooligans, tio, es donessin d'hòsties, però en streaming, tio! Esteu perdent diners, putos imbècils! Sí. Agafa els ultras del Manchester i els del City, fota'ls en un camp de futbol, ven entrades, fes streams i fes combats de puta mare i tira'ls i cadires i bengales. Calcio italiano, tio, això. Claro, fiorentino, allò, en plan... Però si ho penso jo, com no pot pensar la gent de la UEFA, tio? I que està inventat a sobre, no s'ha inventat res. A veure, punt número 9. I no és l'últim. No sé per què tinc aquí, no és l'últim. Deixar entrar la pirotècnia a l'estadi i promoure l'ús des del club. Tots sabem que un camp amb pirotècnia és molt millor. Home, si està controlat, tio, millor que si no està controlat, no? Però és que una bengala, quin mal pot fer una puta bengala? No la tiris, tampoc, saps? Crema-la, joder, però no la tiris a la gent de baix i ja està. Alcohol i bengales és la millor combinació. A Turquia es porta i la gent no es queixa. Tio, pues jo què sé, parlar amb els capos de les bandes i dir-los, manda, tio, ensenyeu bengales... Fa 2 minuts, no hi ha capos. Però no tireu bengales a la gent, joder. Bueno, què més? On estem? Punt 10. I no l'últim. Perquè n'hi 4 més. Ja acabo. Anar a casa del puto Tebas, vale? Agafar-lo dels peus, portar-lo fins a Aràbia Saudita, arrossegant-lo amb un Seat Ibiza de l'any 98 amb una pegatina del Niño, saps? I el Seat de color groc. I que això, tot això es gravi i s'emeti, saps? Abans del prepartit. Prepartido. ¿Por dónde va Tebas? ¿Saps? Y... En directo. Y así, bueno. Streaming de 7 años. Punt número 11. Prohibir a la Danae Brunat locutar qualsevol partit de qualsevol categoria. Perquè, noia, ho fas
Molt malament! Molt malament! Molt malament! Ho sento molt, però és que fa molta pena, tio, de veritat. La noia que fa els Hòstia partits puta. de Foun ho fa de puta mare. Però no és la de l'Anai Brodat, No, oi? no, no. Pues aquí estem parlant de l'Anai Brodat. Vés-te'n a la merda! Que no sembli que aquí No, pensem No, no. Aquí qui val, val, i qui no val, no val. I que no el social. Exacte, i qui no és social, i qui no és socialista. Mira-la, O de, com es diu el Sales, de residor no escrit qui no valgui, saps? Però, tio, tu no pots ser que siguis una locutora No, d'una no. de les principals no pot ser. i que siguis tan pèssima, tio. Segur- O sigui, és que- estic fent els partits amb tu. Vota el PSC segur, Joder. tio. Vota el PSC segur, tio. A veure, punt número 12. Fer fora Xavi. Ah, tio, no. Fer fora a Xavi. Home, no vols crear afició si tens la merda que I tens. fitxem Ancelotti. Ara. Sí, diu, aquí sí. Canso de merda. Següent. I torna Messi, eh? Punt número 13. Que toqui per la... Tranquil. Això és una fumada meva ja de les Respira, tranquil. Que toqui per llei fer un Jimmy Jam alguna vegada a la teva puta vida. O sigui, tots els ciutadans de Catalunya hem d'estar obligats un cop a la nostra puta vida a fer un Jimmy Jam al camp del Barça. Reclamarà que et dongui la puta gana. Si la teva escala de veïns no fica una planta a l'entrada i tu vols una planta, salta al Camp Nou a demanar la teva puta planta. Saps? Si el teu veí de dalt, quan pixa, fa massa soroll, salta a reclamar que no pissi cap a l'aigua, sinó que pissi cap a la tassa. El que vulguis. El que vulguis. I ja per acabar, i aquí ja entren propostes vostres, però ja per acabar jo, i ja deixar el més alt, perquè la Marta ens digui que no fem més programes i que el ple ens digui que no podem parlar més en públic, eliminar l'estat sionista d'Israel i retornar les terres als seus veritables amos! ¡Viva Palestina, hijos de puta! Netanyahu, hijo de puta! Netanyahu, hijo de puta! Bueno, i tots els que heu votat segurament Vox i Aliança en aquest poble, que sabem que També. sou sionistes, i algun sociata i algun pepero també, bueno, sabeu... Fills de puta! No sabem qui sou, però bueno. Jo crec que si fem això, el Però futbol ho intuïm. tornarà a ser vist al 100% a les quotes de pantalla. Efectivament. Grande. No sabem qui són, però se'n poden anar a viure a tomar pel cul, per exemple. I no tornar, mai més. I ja està. Bueno, alguna proposta? És que al futbol tio hi ha 1 milió, no? Alguna que tinguis tu que diguis, amb això funcionaria segur i no ho estan fent. Reduir el temps de joc... Tornar la zona Bueno, 499, saps? Jo bàsicament... Tornar què? Tornar la zona 499, que no puc veure cap esport. Quan costa ara el Dazón? 34 euros, si 34 vols euros tot. al mes. 4,99 va començar a tenir la Premier, espectacular. Hòstia. Motos, tot el ciclisme, que a mi em mola molt. El ciclisme mola molt. Et mola el ciclisme? No hem parlat de ciclisme? Saps el que va dir que Hòstia, feien... quina pena. Saps No, el que va dir no, que no, feien- que no es parla de saps el que ciclisme, va dir tio. l'Iraola Ho que sento feien a molt, la però Premier, no. tio? Què feien a la Que hi havia Premier? partits que directament no es podien veure per la tele. Ah, ja està. Que no, o sigui, no, Aleshores, a cap lloc, no? Vull dir, no... Aleshores, els camps, clar, si no vols posar els camps plens. Sí, Però bueno, clar, i... allà a l'entrada del camp val 40 paus, saps? És que 30 euros. si I costés sí. 30 euros anar a un camp... si tens un avi... El meu cunyat va estar en el... Es va anar a veure la semifinal de la Champions femenina a Londres i va aprofitar i va dir, pues me voy a ver un partido de la Premier. Llavors, costen 30 euros les entrades, sí, però costen 30 euros quan ets abonat i soci del club, és a dir, pagant 140 de soci més 80 de no sé què. Llavors, totes les entrades et costen 30 euros, però si tu vas com a turista i compres una entrada allà, Són més cares. igual que- 240 pavos, Igual que tio. aquí, sí, també. 240... No, però és que aquí les paguem els d'aquí i els de fora, que és el Ja. problema que jo veig. Aquí està apuntat, un punt número 6. Molt bé, molt bé. Ja, aquest punt. Saps com es faria això? També el Tebas digués límit salarial de futbol espanyol. 4 milions per pagar màxim Però el problema per és pagar. el seu salari, eh? Clar, però el problema és que els clubs necessiten tants diners perquè estan pagant una morterada de pasta als seus jugadors, tio. Espera't, que és no, no, no. És És que ignominiosa. aleshores no jugaria ningú. A Espanya- Jo ho entenc, però... Joder, no A pots, Espanya no, el- és que els jugadors no poden viure per menys de 10 milions a l'any, tio. Xupa'm la polla, Jo, col·lega. Pol, un minut. Ho vam Un parlar, minut. un moment. Ho vam parlar, ja que per acabar. Perdó, Marta. Ho vam parlar l'altre dia. No sé si ho vam parlar aquí o fora de càmeres, però vaig veure un article que deia que a Alemanya el preu de l'entrada mitja són 40 euros, però és que el correcte. president de la Lliga Alemana, Tebas, que és president de la Lliga, no? Sí. Vale. El president de la Lliga Alemana cobra 200.000 euros l'any, a Anglaterra costa d'entrada mitja 60 euros l'entrada
i el president de la Lliga cobra 700.000 euros l'any, però és que aquí l'entrada mitja són 200 i pico pavos perquè el nostre president de la Lliga cobra 3.200.000 euros l'any. Llavors, no és un punt del salari dels jugadors, perquè com més li paguis als jugadors, més jugadors bons tindràs, i sí, home, sí. Home, si et fiques a competir amb la Premier League o amb Alemanya o amb la Sèrie A, pagaran més i tindran millors jugadors, llavors tindran més públic ells que nosaltres. Aquí el tema està en que tenim 4 xupòpteros que s'estan emportant tota la pasta que generen els clubs i que genera el que és la Lliga en si, i s'ho estan portant una única persona. Aquests 3.200.000 euros haurien d'anar per les teles públiques i tot aquest puto rotllo, perdó. Ja està, puta Espanya. No, al final el debat estava de puta mare, el podem deixar pel següent dia també, si estem sols, si estem convidats, és igual, perquè amb qui vingui també ho podem parlar. De fet, jo crec que teniu part de raó els dos, tu per el que has dit i Lluc per la cara que has posat. Per la cara, Sí, per la cara. Sergi, moltes gràcies per haver vingut. Per part nostra, pots tornar a venir quan et surti dels collons o quan et diguem, tio, cabron, vine. Ens van les opcions. Aquest dissabte partit de Copa 5 i mitja, Catalana, Copa Catalana, a la Taixonera, 5 i mitja. Anem o què? Anem o què? Ens comprometem a anar o què? Jo segurament estaré currant, però sisplau, si podeu, doncs... Sí, perquè com ell juga a bàsquet no entren al rugby. Sí, que és subnormal que és, de veritat. Al marge d'aquestes impertinències constants, moltes gràcies, Pol, moltes gràcies, Lluc. Aquest programa ja fa temps que no seria possible sense vosaltres, però últimament, que jo estic més out que mai, encara menys, o sigui que s'agraeix moltíssim que quedi gravat, que la gent... El nou casal s'emporta tota la teva energia. Que els pocs fills de puta ens escolten, almenys siguin conscients d'això també. I gràcies per venir, tio, joder. Estan mullant-ho. Mai havíem tenit un convidat d'aquest tamany. Hosti, quin humor de merda de tenir. Marta, talla ja, que tu va de mal en peor. Ja va. There is no beer. That's why